no se suba. Si es que se hubiese baixado, entonces está en el auditorio, sí, se vaya, se volta, se suba como a todos los puestos. Y además ahora va mucha calor. Lo único que se te pot, va, ya que estem aquí a l'auditori, demanem a tots, a l'Ajuntament, a tots, a veure si de una vegada per totes, a part de que este continue, us fan un palau d'actuacions i tot això. Bastant més menuts, sense menospreciar, que ha degut a la quantitat de gent que té, però que els fan uns palaus, diuen palaus, així, i que són impressionants, i nosaltres no volem ser tampoc no dels primers, ni que mos passen només, però sí que ja volem d'una vegada per totes, a part d'escoles, a part de tot, volem això, i volem penar-nos per la cultura de Vinaròs, pels del teatre, per de tot, i volem un palau, diguem-ho així, més gran a l'altura del que és el nostre poble. I ara els més menudets, els que s'examinen avui, els que trauen o 6 o 7 o 8 o 9 o 10, una cançó curteta, panets pels més menudets, que es diu La Jota de Carrers. A veure si estan preparats i així ho fem. Un momentet que s'està quedant.